Bé, ara veurem com funciona el visor de dades, que és extremadament senzill. Senzillament s'ha de clicar aquí en mira les dades. Jo suggereixo normalment clicar aquí en ampliar el mapa. Jo segurament ara més endavant donarem més alternatives, però a priori el que tenim és aquest lector de capes, trams conflictius, viaductes, passos de fauna, i que també si cliquem aquí podem elegir d'una banda quines capes volem activar o desactivar, i també si ho volem veure amb aquesta imatge ja sobre la imatge de fotosatèl·lit. És un sistema que a més ens permet, per exemple, anar a buscar. Cada imatge té, les que estan confirmades tenen la seva foto, tenim les imatges, per exemple, aquest és un pas que acredita que ha passat una cria, aquí veiem, de porc senglar. I ja està.